Creu Roja ha rebut aquest dijous el Premi Gorra Frígia que atorga la secció local d'Esquerra Republicana. L'acte, anul·lat l'any passat, es fa pels vols de l'aniversari de la proclamació de la República i reconeix persones o entitats que defensen els valors de llibertat, igualtat i fraternitat. Enguany s'ha celebrat a la Societat Coral dels Amics amb control d'accés limitat a 50 persones, però transmès en directe de forma telemàtica. El president de Creu Roja Terrassa, Marià Gallego, ha rebut el gorra frígia de mans de la presidenta local d'Esquerra, Xani Albà, el primer tinent d'alcalde, Isaac Albert, i la secretària d'Atenció Sanitària i Participació de la Conselleria de Salut, Carme Bertral. El jurat ha valorat la gran tasca feta per Creu Roja des de l'esclat de la pandèmia, amb el repartiment de material a les residències, la gestió de l'Escola França com a alberg d'emergència, el lliurament d'aliments a famílies i la gran tasca de conscienciació per tota la ciutat. Més de 25.000 persones han estat ateses per l'entitat, que supera els 600 voluntaris. Avui per nosaltres és un dia important. El nostre voluntariat, el que rep sovint és la satisfacció de l'agraïment de les persones a les quals donem suport, amb les quals treballem, però també és important que les entitats i la ciutat reconegui la labor que fan. Voluntaris, professionals, col·laboradors, tots ells agraeixen molt aquest tipus d'actes. Aquesta crisi ens hauria de servir, sobretot, per revisar la nostra manera de viure, prendre consciència de les nostres febleses i fortaleses, per aturar-nos i reflexionar de manera individual i col·lectiva. I és a través d'aquesta reflexió que és probable que arribem a una conclusió. És posant la vida al centre i des dels valors republicans que ens en sortim, que ens en sortirem, i és en solidaritat, responsabilitat i ajudar-nos els uns als altres que farem front a totes les adversitats i millorarem el benestar de la ciutadania. Des de les portes de Lledoners, el president nacional del partit i exvicepresident de la Generalitat, Oriol Junqueras, ha enviat una salutació als terrassencs. Durant l'acte de lliurament del Premi Gorra Frígia, Esquerra Republicana ha fet un sentit reconeixement als militants Joan Crispi i Fina Fontanals morts el darrer any. També s'ha lliurat un record als militants que ja porten 10 anys al partit.